Balades dels ocells quan s'acaba el dia, perquè ja passa la calor i el sol s'aprima. I jo, sobre l'herba, vol el riu, amb els arbres que em fan companyia. Miro el cel i penso en la teva pell tan fina. I els teus ulls brillen com l'aigua cristallina. Vull agafar-te la mà i el que toco és l'argila de la vora de la riba. I l'ocell gran ja canta la seva cançó de melangia. Demà, quan podrà veure la persona